Bona nit, amigues i amics. Avui estem de festa. Vull donar-vos la benvinguda a un dia de festa, a la festa Compromís. I és que el passat 22 de maig, una part significativa de la societat valenciana va mostrar la seva confiança en la coalició Compromís. Malgrat l'intent del bipartidisme de convertir-ho tot en blanc o en negre, o en blau o en roig, molts valencians han dit que hi ha escala de grisos, que el color taronja és un magnífic color. Molts valencians veuen en la coalició Compromís una altra forma de fer política, més ètica, més honesta i amb més trellat. Vull dir-los des d'ací a tots els votants que estiguin tranquils, que no els defraudarem, que són l'opció política regeneradora de la vida pública valenciana. Però aquest èxit no hauria estat possible sense el vostre esforç, el vostre compromís. I ahir arribaríem al segon motiu per al qual hem fet la festa, celebrar l'èxit de Compromís, però també donar-vos les gràcies a tots i cada un dels que heu participat, bé fent les llistes, participant en les llistes o participant en la campanya. Sense el vostre esforç no hauria estat possible.